L'Ajuntament d'Ontinyent obri una ludoteca municipal per afavorir la conciliació familiar i laboral i fomentar la socialització dels menuts d'entre 3 i 12 anys. Un nou recurs ubicat al Parc Mestre Ferrero número 12 que s'engloba dintre de les accions que el consistori està duent a terme gràcies al programa Corresponsables del Ministeri d'Igualtat i la Conselleria d'Igualtat i Polítiques Inclusives. Els responsables municipals han aprofitat la visita a les noves instal·lacions per saludar a les persones usuàries del programa Espais Familiars. Per a nosaltres és un orgull avui poder estar ficant en marxa un recurs nou, un recurs que creiem que va a facilitar la vida de la gent, un recurs que, com diem ahir en la presentació del pressupost, fica l'accent en les persones, que és allò que, en la nostra opinió, ha de guiar la nostra acció de govern i especialment, com dia, en els més joves, en els més menuts, al mateix temps de ser un espai d'aprenentatge, no sols un espai en el qual, deixar als fills i filles, sinó un espai en el que, a més, hi hagi joc, hi hagi formació, hi hagi d'alguna manera una vida plena. No? Les activitats que ja començaren ahir dimarts seran de vesprada de 5 a 6 i mitja i de 7 a 8 i mitja. La idea és que les famílies puguen portar així a seus fills, a les seues filles, mitjançant un pagament o una adquisició d'uns bonos que poden gaudir poden comprar a través de la pàgina web de l'Ajuntament d'Ontinyent. Hem fet un banner dins de la web de l'Ajuntament d'Ontinyent per a poder adquirir aquests bonos, aquests abonaments de 10 euros o de 20 euros. Un bono de 10 euros correspon a 10 sessions i un bono de 20 euros correspon a 20 sessions. Cada sessió té 1 hora i mitja de duració, així que els xiquets podran estar així en la ludoteca de 5 a 6 i mitja o de 7 a 8 i mitja. Estaran acompanyats per 2 monitors i l'espai està adequat per a un grup aproximadament de 15 xiquets i 15 xiquetes. Per facilitar la conciliació durant les vacances de Nadal, del 27 de desembre al 5 de gener, la ludoteca estarà oberta també pels matins de 9 i mitja a 1 i mitja. En aquest espai s'han previst activitats com jocs, manualitats i teatre, entre altres, a càrrec de l'empresa de dinamització local Volley Events. Cal incidir en el valor pedagògic que té aquest espai, un espai de socialització que normalment s'utilitza de 0 a 3 anys en el primer cicle d'educació infantil i en el qual van a socialitzar amb més xiquets i xiquetes del poble i de la ciutat. De segur serà molt útil per a les famílies i que puguen gaudir d'uns Nadals corresponsables i familiars. Aquesta ludoteca municipal es complementarà amb l'espai per als adolescents que s'inclourà al projecte del Centre Intergeneracional del Delme. De manera que haurem atès totes les etapes tant des de la infància fins a l'adolescència, 2 dels reptes que la ciutat tenia per davant i que van a ser realitat, entre d'altres coses, per el treball realitzat per l'Ajuntament que ens ha permès captar recursos de fora. Com dia, 120.000 euros en el cas d'esta ludoteca, en el cas dels programes de conciliació, en el cas del Centre Internacional, gràcies, en aquest cas, a recursos dels plans FEDER de la Unió Europea. Al marc de la ludoteca i dins del programa Corresponsables s'han previst entre el 27 i el 29 de desembre jocs tradicionals al Parc Mestre Ferrero, Parc del Jombo i Casa de Cultura de Sant Rafael.